Fins ara, només una de les tres cases modernistes de l'Illa de la Discòrdia era tot un misteri, però des d'aquest dilluns 20 de gener els secrets de la Casa Lleó i Morera es mostren al públic, i és que tothom que ho vulgui podrà apuntar-se a les visites guiades que organitzen. Tant la façana com els seus interiors van ser remodelats per l'arquitecte Domènec i Montaner, que va comptar amb l'ajuda de mestres artesans del modernisme com Gaspar Omar per al mobiliari, el geni del mosaic Mario Maragliano, Antoni Rigal per als vitralls i Antoni Serra, que es va encarregar dels dibuixos en porcellana. Què és el que fa únic o diferent la visita de la Casa Lleó Morera? Realment és que es posa en valor tot aquest conjunt d'arts aplicades d'aquest moment del modernisme. Tenim vitrall, tenim mosaics, tenim fustes, tenim arrambadors ceràmics. Això és el que la fa única i diferent, que fins ara doncs, havia estat difícil doncs, de poder-ho visitar en una casa on s'havia viscut, en una casa privada, com si diguéssim. I aquesta casa ha estat tancada al públic fins ara. Durant la visita, un expert en història i art us explicarà la història de la família que va encarregar la remodelació, els Lleó i Morera, i els costums de l'alta societat de l'època. Era una mica la idea de veure el que passava a la ciutat, però també una intenció de ser vistos. Vull dir, aquesta èlit barcelonina buscava una mica això, no? Fer-se una mica de publicitat. La reforma de la casa va ser un encàrrec iniciat el 1902 per aquesta família de comerciants d'ultramar. La van gaudir fins al 1943, quan l'hereu se la va vendre. D'aleshores ençà i després d'una recent rehabilitació s'han pogut conservar tresors molt valuosos, com les escultures, el treball de fusteria, les escenes dels mosaics i un espectacular vitrall que des de la planta baixa fins al darrer pis recrea l'arbre de la vida. Una menció especial mereixen els lleons i les fulles de morera de la façana, en al·lusió a la família que la va encarregar, així com les figures que recorden alguns dels invents assolits per l'home, l'electricitat, la càmera fotogràfica, el gramòfon o el telèfon. És una llàstima que estigués tancat al públic i no ho poguessin gaudir. M'ha impactat molt, sobretot els vitralls, els mosaics i bueno, tota la història de la rehabilitació de la façana i de com era originàriament. Doncs molt maca. La veritat és que m'ha fet molta il·lusió veure-ho perquè sóc una amant de les cases aquestes modernistes i m'agraden molt. Tot el que s'ha recuperat de ceràmica, d'escultura en relleu, tot això és una preciositat perquè almenys jo sóc una enamorada del modernisme i clar, llavors tot el que és modernista a mi m'entusiasma, no? Les visites cal fer-les amb reserva prèvia a través del web de la Casa Lleó i Morera. L'entrada costa 15 euros, tot i que hi ha diversos descomptes i un preu especial per aquest mes de gener.